música del ball, la de Bruch i el bolero Kiss, els quals també apareixen a la primera relació específica d'aquest conjunt, utilitza els mateixos instruments que al bolero anterior. Es tracta, com no, d'instruments tradicionals, tot tenint un paper destacat en aquesta gravació, la participació de Josep Carpedo, que ha estat qui ha fet les veus instrumentals i els arranjaments.